He compost una suite, que són 5 peces per a flauta, clarinet i piano, basades en un llibre, que és Odisea, el món secret dels llibres, que és de Peter Van Olmen, un escriptor belga. He pogut veure com diferents facetes de músic, que ja sigui d'investigació, com pot ser el que he fet, que he anat mirant la música programàtica que hi havia anat havent al llarg dels anys, que la música programàtica és el tipus de música que he fet jo, també la faceta de compositora, que bàsicament he compost les peces, i la d'interpretació, perquè després amb unes amigues vam gravar les peces. Consisteix en agafar mostres de saliva d'una mateixa família i llavors amb un aparell d'electroforesi en gel que jo mateixa vaig construir amb material que vaig fer servir a casa, doncs consistia en veure si eren més semblants o menys. Per exemple, 2 germanes van sortir molt més semblants que amb els pares, i els pares entre ells van sortir molt diferents perquè realment no tenen res de semblant a l'ADN. Vaig fer servir material com agar-agar, que es fa servir per la gelatina, fins i tot colorant alimentari, perquè vaig fer diferents proves per fins veure com funcionava, i al final vaig fer servir un colorant que se separava en 3 depenent de la mida de les proteïnes de la saliva, i d'aquesta manera veia, depèn de quin s'havia allargat més, si semblaven més o menys. Jo crec que he sabut molt treballar sola, diguéssim, perquè sí que m'han assessorat molt, però ha sigut amb tot el confinament i tot vaig haver de fer tot a casa, no vaig poder accedir a un laboratori, per això vaig haver de fer a la cuina de casa meva, i també vaig haver de reduir l'experiment i vaig aprendre a treballar amb el que tenia. El meu treball de recerca consisteix en la visibilització dels centres residencials d'acció educativa, que són bàsicament institucions subvencionades per la Generalitat que s'encarreguen d'acollir a infants que, per les raons que sigui, no poden ser atesos per les seves pròpies famílies biològiques o d'acollida. I doncs bàsicament el meu treball es basa en visibilitzar aquests centres, aquestes institucions, i anar a l'arrel de la seva desinformació i, consegüentment, dels estigmes que s'hi poden produir. Primer de tot, em vaig basar en fer un marc teòric bastant consistent, en veure la història dels centres, com van evolucionar a través de la història, i a partir d'aquí fer-me les preguntes més interessants o més importants respecte a la desinformació, respecte als estigmes que podien haver, i després formular una sèrie de preguntes i difondre-les a través d'enquestes de Google Forms a través de Catalunya, i després focalitzar-me amb les diferents figures dels centres residencials d'acció educativa i fer diferents entrevistes per anar a l'arrel del problema, és a dir, quins creus que són els estigmes davant dels CRAE, i bàsicament visibilitzar, o sigui, informar i visibilitzar a través d'aquestes entrevistes. El meu treball de recerca va sobre l'utilització de les matemàtiques en la representació realista de la figura humana en l'art, ja que volia d'alguna manera unir els 2 camps de coneixement que són ciència i humanitats, i vaig escollir aquest tema perquè està inspirat pel meu avi, que el meu avi va ser enginyer industrial i després va ser pintor. Llavors és com el meu Leonardo da Vinci, perquè va unir les 2 matèries i era molt bo en les 2, i volia saber si els seus coneixements en enginyeria l'ajudaven a l'hora de fer els seus quadres, però és una mica irònic que l'únic que no sabia dibuixar en perfecció era la figura humana, i és just la temàtica del meu treball. El meu treball de recerca consisteix en analitzar l'evolució econòmica del període autàrquic a Espanya. Llavors, diguéssim que utilitzant tot d'estudis i treballs fets a partir de bases del PIB o altres dades, es crea una mica el relat econòmic de l'època, i llavors es tracta de fer-ho el més objectiu possible, i intento donar totes les perspectives que es poden donar. Llavors, diguéssim que les conclusions són que va ser un període d'enrariment, però també és veritat que hi ha una part que jo crec que va ser i que enriqueix molt el treball, que és historiografia, que analitza altres estudis que són revisionistes de les pròpies dades, com per exemple que l'Extraperlo, el mercat negre, que va fer que moltes d'aquesta evolució estigués amagada i no estigués reflectida, i per tant veiem com és un endarreriment, però no tan greu com el que semblava. Llavors, analitzar tots els punts de vista, que jo crec que en un treball d'aquestes característiques és molt important. El meu treball va sobre la ionosfera, concretament sobre unes pertorbacions que se generen en esta i sobre com aquestes pertorbacions alteren la informació en forma d'una de freqüència que se propaga a través d'ella.
El meu treball de recerca tracta de zooteràpia i addiccions. Zooteràpia és l'ús d'animals amb finalitats terapèutiques i el que he fet és combinar la zooteràpia amb gent que té problemes d'addiccions en general. Després d'haver fet aquest treball, jo crec que que la zooteràpia és un bon camí per poder gestionar les addiccions en si. El meu treball de recerca consisteix en una anàlisi semiòtica i hermenèutica de la segona sinfonia de Mahler i també he buscat la filosofia que hi ha darrere d'aquesta sinfonia en els filòsofs contemporanis i immediatament anteriors al compositor. Jo de la meva anàlisi he anat analitzant moviment per moviment i he anat construint un fil narratiu buscant allò de dir a la partitura sona això i això significa això. Després també ho he relacionat en el pensament de diversos filòsofs i arribo a diverses conclusions, com este fil narratiu, un quadre semiòtic que he elaborat i sobretot també la temàtica de la immortalitat molt present en aquesta sinfonia. Jo vaig realitzar el meu treball de recerca relacionant la tecnologia amb la lluita contra la Covid-19. Llavors, la meva motivació inicial era intentar ajudar i aportar el meu petit gra de sorra a la crisi d'aquesta pandèmia i aleshores vaig voler buscar alternatives econòmiques a alguns mitjans de protecció que ja existien contra la Covid-19 però que malauradament tenien un elevat cost i d'aquesta manera volia aconseguir reduir algun d'aquests sistemes, el cost d'algun d'aquests sistemes intentant utilitzar tecnologies low cost. Així vaig crear dos sistemes. D'una banda vaig crear un sistema de control automàtic de l'aforament i de l'altra banda vaig crear el meu propi termòmetre infraroig digital. Aleshores, pel primer sistema vaig utilitzar la plataforma Arduino, que és una plataforma electrònica de codi obert i que serveix per crear circuits electrònics i programar-los i d'aquesta manera aconseguir controlar el circuit electrònic. I de l'altra banda, per crear el termòmetre infraroig digital vaig utilitzar el disseny i la impressió 3D i vaig crear la meva pròpia maqueta i després la vaig enviar a una empresa perquè me la imprimís i així integrant el circuit electrònic a l'interior vaig poder crear el termòmetre infraroig digital. El meu treball de recerca va sobre la gestió aeronàutica, que és més o menys com funciona l'aeroport des de dins. I en el meu TDR deixo veure com és els tipus de gestió, els tipus d'aeroport, però sobretot em centro en Barcelona. He fet una part teòrica i una altra pràctica. A la part teòrica, sobretot, em vaig informar molt sobre Barcelona i vaig també comparar una mica amb el panorama a Europa. Però també el que volia era com deixar clar que Barcelona és molt important a nivell nacional. I a la part pràctica el que vaig fer va ser unes entrevistes a un controlador aeri i també mitjançant taules i estadístiques volia demostrar que Barcelona, si segueix així, serà l'aeroport que més passatgers tindrà a Espanya. He descobert un món molt, molt gran. O sigui, això és el que jo em vull dedicar quan sigui gran. O sigui, sento una passió que jo crec que l'he deixat reflectada al paper. He dissenyat jo mateixa una exposició partint de zero. Jo no tenia cap coneixement de res sobre la museologia o la museografia i a través del treball de recerca m'he documentat profundament i he acabat dissenyant la meva pròpia exposició. La seva temàtica és sobre el Club dels 27, que és un grup de músics que van morir tots, curiosament, a l'edat dels 27 anys. La meva idea era haver visitat i haver experimentat jo mateixa un procés de muntatge d'una exposició, però pel tema de la Covid vaig passar molts mesos a casa. Llavors, l'alternativa van ser els documentals i les pel·lícules. Llavors, a través de documentals sobre tot això, tota la ciència de la museologia, em vaig documentar i vaig poder obtenir aquests coneixements. Tot i així també, al llarg de la meva vida sempre he anat a exposicions i així, o sigui, jo ja tinc el meu rerefons de coneixement, però això sí que em vaig haver de documentar en documentals i també en algun llibre. El meu treball de recerca tracta sobre les cel·les de combustible microbianes, o MFCs, que són una tecnologia capaces de degradar matèria orgànica i a canvi generar electricitat i aigua pura. Tot això ho fan gràcies a un tipus de bacteris anomenats bacteris electrogèniques. Jo vaig voler veure si realment
era possible generar electricitat a partir de matèria orgànica com podria ser la meva pròpia orina. I això va ser el que vaig fer. Però vaig veure que es produïa una quantitat d'electricitat molt i molt petita. Llavors vaig decidir anar una mica més enllà i intentar millorar la meva pròpia cel·la. Per això vaig fer una sèrie d'experiments variant algunes de les parts de la cel·la i vaig intentar fomentar o millorar la producció d'electricitat i el rendiment de la cel·la. Un cop vaig acabar tots els meus experiments, tinguent en compte els resultats de tots aquests, vaig construir una nova cel·la millorada i vaig comparar els resultats amb la primera de totes. Els resultats van ser molt bons per meva, vaig poder millorar 12 vegades la densitat de potència. Malgrat, tot i això, la producció d'electricitat era encara molt i molt baixa comparat amb altres mètodes d'obtenció d'electricitat que tenim avui en dia. Per això és una tecnologia que és molt nova, relativament nova, que s'ha de seguir estudiant per trobar nous materials, nous dissenys millors per algun dia fer possible aquesta tecnologia i implementar-la en la nostra societat.